Els sanitaris informen que han pres nota de tots aquells ciutadans que no han sortit al balcó a aplaudir durant la quarantena. Quan aneu a un ambulatori i us prenguin les dades, no us sorpreneu si no hi ha metges disponibles, adverteixen. El govern xinès respira tranquil en saber que ja han tancat tots els restaurants catalans que servien cargols a la llauna i que van provocar la primera infecció per coronavirus. Algú els hauria de dir que mengessin coses normals, protesten els xinesos. Un gamer aconsegueix desbloquejar la fase 5 de la desescalada. L'adolescent ha descobert una combinació de tecles que li permetria sortir de casa i anar on volgués si no fos perquè està massa enganxat i no se separa de la consola. Dos de cada tres catalans incapaços de sortir de casa a passejar perquè han oblidat on és la porta principal que dona accés al carrer. Clar, ara que ens deixen sortir, és que no sé on coi és la porta de sortida. Tants dies aquí al menjador i sóc incapaç de recordar-ho bé. No, clar, això és la porta del bany, que dona precisament a la porta que hem estat abans. Aquesta, clar, dona al carrer. És que jo busco la que dona a l'ascensor. Algun dia vaig haver d'entrar per allà. Com sigui darrere els prestatges, jo ho hagi de retirar tot, mira. Prefereixo no sortir amb el Netflix ja fent... Els afectats revisen ara el cadastre i els plànols originals de les seves residències buscant-hi pistes. Bueno, la part positiva és que a còpia de buscar he descobert l'habitació de planxar que, escolta, no m'anirà malament planxar unes quantes camises si és que finalment puc sortir d'aquí. Això sí, trobo l'armari de les camises, clar, que això és una altra història. Els barcelonins desplaçats als afores de la ciutat surten ara a aplaudir sarcàsticament els pringats que llogaven pisos turístics tirats de preu i ara ploren perquè s'han quedat sense turistes. Els webs pornogràfics s'omplen de vídeos que mostren parelles agafades de la mà i abraçant-se en plena via pública. El contacte humà entre amics i parelles que s'estimen ja és la fantasia preferida dels consumidors de pornografia online. Tots els catalans que surten finalment als carrers duen el pentinat de Carles Puigdemont després de més de 40 dies sense poder anar a la perruqueria. A tots ells els ha parat la policia diverses vegades.